Doncs mira, Alba, havia pensat que pel proper número de cap a peus, ja que s'acosta la campanya de Nadal, si podríem fer eh, així una mica com veuen els comerciants tot el tema d'aquest Nadal. Vali més o menys a quants comerciants s'hauria d'entrevistar? L'Alba forma director, part de l'última al... fornada de redactors de De Cap a Peus, la revista informativa més antiga del barri de Sant Andreu. Cada mes s'ocupa d'investigar un tema, un procés laboriós que va des de fer les entrevistes a peu de carrer fins a donar forma a l'escrit final. Eh, jo vaig veure com una bona oportunitat per, per començar i per no haver d'esperar al final de la carrera per començar a fer pràctiques, no? sinó anar aplicant a poc a poc el que vaig eh, aprenent dia a dia en un mitjà que potser m'ofereix una mica més de flexibilitat que no m'ofereixen altres grans mitjans i el dia de demà quan vulgui arribar a un mitjà més important o potser agafar com un càrrec més important en aquest mitjà, doncs poder estar preparada ja. Actualment l'equip està format per una vintena de periodistes, però no sempre ha estat així. De fet, la revista, que va néixer fa 35 anys, la va crear un grup de joves amateurs del barri. Doncs mira, aquí tenim el que és el primer número, que és com una relíquia, i en si sí el que constava era d'una doncs, agenda de les activitats del que és l'associació de veïns i dels comerciants de la zona i altres entitats. És a dir, no tenia res més, un parell d'articles i res més. Amb els anys, però, la revista s'ha anat professionalitzant. El tema periodístic el que dona és donar veu als poders i també a les demandes veïnals. Aleshores, creiem que mitjançant aquest tipus de llenguatge es pot fer molta més pressió per guanyar determinades batalles, perquè en si el cap a peus es planteja com un mitjà de comunicació, però a la vegada com una punta de llança per a aquelles reivindicacions veïnals. Cada mes la revista arriba a 2.000 persones del barri que d'aquesta manera s'informen de l'actualitat més andreuenca. Aquesta feina és possible gràcies a la implicació d'un equip que assegura el futur de la revista local més antiga de Barcelona.